Bon dia, nois i noies. Com esteu? Juliana Ganet, encantadíssima. I si ja ens coneixem, doncs tant de bo ens coneguem en persona algun dia. Perquè ja estic farta de tanta telepatia. Et diré una cosa, te'n diré bastantes, de fet. Segueix-me a l'Instagram. A mi hi ha unes llibres. Per què et preguntaràs? Doncs perquè així podràs estar pendent una mica de quins són els esdeveniments que estem fent. Perquè jo estic fent-me un Julis Tour. Que és impressionant, que m'estic fent tot Catalunya. Ja no et dic venir a Ona Llibres i conèixer-me, que també és una opció que sempre queda oberta aquí a Ona Llibres a Gran Via, que jo vinc cada 15 dies a gravar vídeos per després explicar-vos una mica què he estat llegint, què no, i parlar una mica de lectures. Sinó ja et dic, estic fent un tour per tot el món. Per tot el món, pràcticament. I a més, no només parlant de Brunzits, que és la meva col·lecció, sinó que ja estic fent, ja resulta que és la meva feina ja fer presentacions. Vaig obrir una porta, vaig descobrir que no se'm donava especialment malament fer presentacions i de sobte no paro de tenir-ne. Llavors, si em seguiu a l'Instagram i aneu mirant-me els Instastories, veureu a quins llocs estic i ens podrem trobar. Aquesta setmana he anat sense anar més lluny, a Mataró i a Mollet. Fixa't el que et diré, la setmana que ve no, però pel novembre, principis de novembre, tinc bastantes presentacions de gent diferent, xulíssima, on podrem riure moltíssim. Llavors, sisplau, estigueu pendents i com sempre també seguiu les xarxes d'Ona Llibres perquè allà pengen tot el que fan aquí, que a vegades jo no estic aquí a tots els actes, però realment fan actes superinteressants que jo crec que poden realment agradar-vos. Llavors, seguiu-ho, tingueu-ho controlat. Dit això, jo estic aquí assegudeta a la meva cadira, com cada 15 dies, per parlar-vos de literatura i de lectures. Què passa? Us preguntareu. Estic segrestada, ¿vale? O sigui, realment tinc síndrome d'Estocolm, sóc ara mateix la vella de la vella i la bèstia, se m'ha tancat i no puc obrir la porta. Estic aquí, incapaç de sortir d'aquest univers des de fa més d'una setmana i mitja. Farà dues setmanes ja. A l'últim vídeo que vaig fer per aquest canal de YouTube, que podeu trobar per aquí i que podeu remirar-vos, perquè el bo d'aquests vídeos és que no són d'actualitat. És a dir, a vegades comento novetats, però la gràcia de les novetats és que després segueixen en venda. Vull dir que realment els podeu veure tots si teniu ganes de regalar un llibre, o teniu ganes de tornar a començar a llegir, si teniu ganes de comprar-vos en un, podeu remirar-los tots perquè en recomano, és que n'he recomanat ja una barbaritat, no? Però l'últim vídeo parlava justament de que m'havien enviat aquell llibre, Maria Antonieta, una biografia que va escriure Stefan Zweig, un autor que a mi m'agrada molt i que hem parlat moltíssim d'ell en aquesta secció de llibres, i comentava com de dir, bueno, jo sempre he tingut la sensació que Maria Antonieta i jo ens entendríem. Mira, l'altre dia vaig trobar una gran comparació. Saps aquella tia, això passa molt a la uni, saps aquell tipus de noia que va amb tu a la universitat o va a una altra classe, però que està com per allà de figurar, no és amiga d'una amiga, i tu saps que si un dia et toca seure de costat amb aquella noia us fareu amigues. Ho saps, és així, ho sap tothom, de fet. El que passa és que van passant els anys, i mai us asseuen juntes, no? I potser passen els 9 anys de primària, que tu vas a l'A i ell al B, tu saps que podríeu ser amigues, però clar, mai us han assegut juntes. I quan feu primer d'ESO i us asseuen juntes, allò és bestial. I llavors aquella noia probablement ja serà la teva amiga per tota la vida. Això és el que a mi m'ha passat amb Maria Antonieta. Jo sabia que aquesta senyora algun dia em podria arribar a obsessionar. Jo la tenia aquí ben present. Sabia, evidentment, sabia que existia, perquè ja sabeu que jo tinc moltes dificultats en recordar coses que em van ensenyar a l'educació obligatòria, però això la veritat és que ho recordava. Vull dir, els conceptes bàsics sobre que Maria Antonieta era la reina de França quan va haver la Revolució Francesa i que li van tallar el cap amb una guillotina, això ho teníem controlat, la reina del rococó, una senyora... Clar, la gràcia d'aquest llibre en realitat és que fins i tot jo, que no sabia res d'ella, perquè saber que li van tallar el cap és de mínims, tenia idees sobre ella, perquè és una senyora que s'ha alimentat moltíssim tota la fantasia al seu voltant, no? I per un cantó i per l'altre, vull dir, hi ha un tipus de gent que la té molt idealitzada, perquè després, quan es va tornar a restaurar amb el tema dels Borbons, van intentar pintar-la com un puto àngel caigut del cel. Llavors, també ens arriba molt tota aquesta mena de gent que la té completament santificada i que la veu com la gran reina i com, bueno, i a més, hi ha com un personatge pop, no? I després hi ha el tipus de gent que la té totalment demonitzada, evidentment, perquè també la tia realment no para de cagar-la. Al final, també és un personatge molt curiós, en plan, és una reina, vull dir, és molt específic tot. El guai d'aquest llibre és que, clar, tu llegeixes i és 100% històric, no és com, ah, no, un llibre interpretat, no, basat... No, això són
fets històrics. Hi ha fragments de les cartes que s'enviaven amb la seva mare, hi ha fragments dels diaris del rei, del Lluís del moment, que no em facis dir quin era. Això és una meravella. Això de segona perifèria, que jo, sincerament, me'l van enviar i pensava, ara un totxo així, no sé si em ve molt de gust, tal, lectura ideal per aquest principi de tardor. És una cosa espectacular. Estic segrestada, perquè, a més, un llibre així, m'estic llegint 100 pàgines al dia, però, clar, és que en té 600, trigo moltíssim. O sigui, m'encanta, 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 i no se m'està fent gens pesat. I el fort és que ja saps com acabarà, perquè ja saps que li tallen el cap. Però, clar, com que realment és com tenir un diamant en brut, que són totes les idees que tu ja tenies preconcebudes, encara que ni te n'en recordessis ni les tinguessis present sobre Maria Antonieta, i vas fent net, i vas netejant, i et vas fent una idea molt més clara de com era realment ella, com era tot el seu entorn. Al mateix temps, per mi també està sent molt interessant, perquè jo no sóc gaire aficionada a la novel·la històrica, però com sempre us he comentat, no recordo moltes coses realment de les que em van explicar a l'escola i realment em fa vergonya. Moltes vegades em sento totalment analfabeta perquè no recordo fets històrics, perquè a mi ara em fas explicar la Revolució Francesa i em tenso. A part de l'any ja em començo a tensar perquè no me'n recordo de gaires coses. Llavors això és meravellós perquè és molt millor que si t'ho expliquessin a una classe. Perquè quan hi ha factors personals, les coses s'entenen molt millor i dos t'enganxes molt més. Llavors és una meravella perquè estic aprenent, m'està caient increïble la Maria Antonieta amb tots els seus pros. Ja sabeu que a mi una boja capritxosa m'obsessiona, un punt de diva meravellós. Què vaig fer absolutament després de començar-me aquest llibre? Tot i que tothom em va dir, no, espera't acabar-te, tal, tal, més igual, no m'impedireu. Vaig mirar la pel·lícula de Sofia Coppola, que per cert, la Sofia Coppola, ja que parlem de llibres, ha tret ara l'arxiu de les seves pel·lícules, que crec que és un llibre preciós, aquest llibre rosa que s'ha fet també a la internet, que jo he vist ja algunes pàgines i és com tot de coses de darrere les càmeres, guions, subratllats per ella, tal, com una cosa així molt mona. Jo no sóc especialment fan de Sofia Coppola, però és que a mi em poses un llibre rosa, gros, preciós, estèticament és una passada, amb tot de coses apuntadetes a mà, tal, pell de gallina, jo m'emociono, jo me'l vull comprar 600 euros a l'Amazon. Se'ns n'anant del pressupost, se'ns en va, se'ns dispara. Però és un llibre molt bonic, que clar, també ha arribat, la seva viralitat ha arribat just en el moment on jo estic més Sofia Coppola que mai, bàsicament perquè va fer aquesta pel·lícula el 2006 sobre Maria Antonieta, la reina adolescent, em penso que és el títol complet, que podeu trobar a Filmin o a Amazon, tot i que Amazon és de lloguer. Bé, el cas és que la pel·lícula no m'ha agradat especialment, les coses com siguin. Se m'ha fet una mica lenta en alguns moments, o sigui, és molt bonic estèticament, motiu pel qual va guanyar l'Òscar a millor vestuari, però clar, no en va guanyar cap més. I crec que és justament perquè realment hi ha moments on es fa un punt de dir, bueno, ja està, basta. Però és tan bonica que realment ho vas mirant perquè realment la Christian Dust, em penso que es diu l'actriu, és tan meravellosa, és guapíssima, amb aquells looks, aquesta estètica tota rosa, clar, és una passada. Però és veritat que a nivell de guió, de ritme de la història, a mi se m'ha fet una mica feixuc, al contrari del llibre, perquè penso, en el fons és la mateixa història, hauria de fer-me més pal fins i tot escrita, però és que les vaig té una manera de fer novel·la històrica tan increïble, estic tan enganxada. Nois, top 3 lectures que m'he llegit aquest any i no és broma. Nova obsessió, millor amiga Maria Antonieta. Parlarem molt d'ella. De moment jo us recomano que us compreu el llibre, que a més és molt guai perquè aquest llibre no havia estat mai traduït al català, el Maria Antonieta de Stefan Zweig. S'acaba de traduir ara. I una altra cosa que vaig escoltar durant, doncs, en aquests dies que he estat obsessionada amb aquest tema, és una cosa que fan a la SER, que sincerament a mi, entre que és en castellà i que és una cosa molt carca en el sentit que és molt impostada, és com en veus com de dobladors, però com així antic, en plan, entonces, saps, com molt així, és molt impostat. I realment hi ha un punt que, sobretot quan comences a escoltar-ho, et tira molt enrere, dius, uau, no vull escoltar això. Però m'ho va passar el Roger Grandell, també un gran amic de Stefan Zweig. Bàsicament és un autor en una hora, ¿vale? I en una hora t'expliquen la vida d'un autor, una mica com les seves grans obres, et llegeixen alguns fragments, t'expliquen una mica de què va l'obra i t'ho relacionen amb la seva vida personal. És tot molt objectiu, vull dir, són tot datos, no? En plan, va néixer aquest any, va haver la guerra, va haver tal. És interessant, a mi em va agradar escoltar la de Stefan Zweig, també perquè és veritat que jo, mira que fa temps que m'agrada Stefan Zweig i el tinc present, però no sabia que havia escrit sobre Maria Antonieta. Per mi va ser un giro
de guió. Llavors vaig dir, bueno, anem a interessar-nos en una mica més. Ja us dic, al principi us costarà entrar-hi, però si feu un esforç, podeu, o sigui, és interessant. I a partir dels 7 minuts te n'oblides que estan posant aquelles veus i que estan impostant tant. Està ben explicat perquè ja et dic, és molt objectiu i et quedes realment dintre de la història. Però és veritat que té un punt d'una mà de contes, però com d'adults i molt més forçat, que no acaba de... Bueno, que costa connectar. Ja us dic, jo estic segrestada per aquest llibre. Us l'heu de llegir. Ja ho vaig endevinar la setmana, fa dues setmanes quan us deia crec que aquest llibre serà la meva obsessió, crec que aquest llibre em pot agradar molt. Com acostuma a passar, tenia raó. Aquest llibre em té completament boja. Llegiu-vos-el, parlem, sisplau, tots de Maria Antonieta, no parem de parlar d'ella, no parem de parlar d'Esbike, no parem de parlar de Segona Perifèria, sisplau. Meravellós. A més, Segona Perifèria és una editorial que ja ho vaig dir fa 15 dies, que és molt nova. Llavors, si hi ha una editorial que és molt nova i està fent coses tan xules com això, què cal fer? Comprar-los el llibre i punto. Meravellós, meravellós. Porto 15 dies anant amb bolsos grans només perquè m'hi càpiga això. Tu saps el que a mi m'ha d'agradar un llibre per jo renunciar a anar amb un bolso petitó d'aquests on només t'hi cap un glos? M'ha d'encantar aquest llibre. He d'estar obsessionada. He de dir, no és que no puc estar un segon sense llegir-lo. O sigui, ha de ser molt extrem. Ell, Stefan Zweig, expliquem-me la història d'ella, Maria Antonieta, ho ha aconseguit. És que ho té tot perquè em funcioni aquest llibre. Nens, espero la setmana que ve, d'aquí 15 dies, haver llegit alguna altra cosa, haver aconseguit sortir del meu segrest, però de moment només us puc parlar d'això. Abraçada grossa, com sempre. Us recordo, seguiu-me a les meves xarxes socials si voleu venir-me a veure alguns dels esdeveniments que estaré presentant les pròximes setmanes i així podem parlar de Maria Antonieta i podem parlar de tot el que vulgueu. I seguiu també una llibres i vingueu. Vinguin en aquesta llibreria, vinguin i comprin-se'n. Mare de Déu, és que sóc analfabeta. Em tancaré a casa i em posaré a estudiar fins que em senti preparada per sortir al món. Veniu i compreu-vos aquest llibre. Una abraçada molt forta.